Estem en una era digital i més enllà dels recursos que s'empren en altres entorns educatius per reforçar, motivar i comprometre els joves i les joves estudiants, el grau de teràpia ocupacional de l'Escola Universitària de Terrassa ja fa un temps que treballem en la creació de material audiovisual i multimèdia que el fan els propis estudiants amb els seus mòbils per treballar l'anàlisi d'activitats o l'observació conscient, que són unes competències bàsiques que requereix el terapeuta ocupacional. Per altra banda, des d'aquí, nosaltres ja fa temps que hem incorporat al grau eines digitals que poden servir pel seu futur com a professionals, com poden ser la impressió en 3D de productes de suport, les tècniques d'estimulació multisensorial en espais de simulació a través d'immersió en 4D o, per exemple, la realitat virtual amb ulleres de realitat virtual. A més, actualment estem participant en un projecte europeu en el que els estudiants estan fent cocreació de vídeos immersius que serviran per fer intervenció en població vulnerable. Com comentava a l'inici, estem en una era digital on és molt fàcil accedir a tota la informació digital. Per això és un repte pels docents formar professionals que tinguin capacitat de poder discernir que aquella informació, no, tinguin aquesta capacitat crítica per discernir si aquella informació que han consultat, si realment està basada en fonts contrastades, fidedignes, o si són opinions. D'acord? És una competència bàsica pels professionals fer un bon ús del raonament clínic i de l'evidència científica que poden trobar. Per això per nosaltres és bàsic en la nostra formació com a futurs terapeutes ocupacionals. Gràcies.